La Vall Grup presenta el Demantat, un nou tractament per a polir els sòls de formigó i de terrasso. Aquest sistema està especialment recomanat per a naus industrials noves o poc desgastades i per a sòls industrials amb un desgast mecànic pel pas dels anys. És un procés que consisteix en rebaixar i polir amb diamants metàl·lics i de resina la capa superficial del sòl de formigó i terrasso. Després s'endureix la solera amb productes a base de liti i finalment s'utilitzen màquines d'alta velocitat per a sellar i aconseguir l'acabat desitjat. El resultat final aporta una millora de la imatge de les instal·lacions perquè presenta un acabat brillant i antirrelliscant, permet una neteja fàcil i requereix poc manteniment. A més, la seva durabilitat és extrema. A més, el Demantat permet a les empreses alimentàries complir amb les certificacions més exigents, BRC, UNAEN, ISO 22000... Un bon exemple és com ha quedat el sòl del futur Museu del Tèxtil, després d'aquest tractament. El Demantat és una tècnica molt rendible gràcies a la seva durabilitat, el que suposa un estalvi econòmic i de complicacions, si es compara amb altres sistemes, com certes classes de pintura. Per tot això, és recomanable per a empreses que, a més de l'estètica, tenen molt en compte la higiene o han de complir amb normes molt exigents de qualitat alimentària. Oferim proves per a tots aquells clients que puguen, per a que puguen veure els resultats sense cap cost ni contrapartida. En la Vall Grup estan a disposició de les persones interessades per tal d'explicar-los els beneficis d'aquest tractament pensat per al sòl industrial.